Quan fa que no pugen els salaris reals? Se'ns va prometre prosperitat si ens esforçàvem, però som més pobres que els nostres pares. Accedir a l'habitatge s'ha convertit en una missió cada cop més difícil, mentre l'especulació ens expulsa dels nostres barris i ciutats. El model terciaritzador ofega el nostre progrés. En aquest país es creen molts llocs de feina, però quines feines? I per aquí? Se'ns va dir que érem una terra rica, la Dinamarca del Sud, però som un dels territoris europeus que més s'han empobrit els darrers 20 anys. Els catalans se'ns acusa d'insolidaris, mentre patim un espoli fiscal que fa impossible el nostre desenvolupament i destrueix els nostres serveis públics, sense un model industrial i tecnològic ambiciós per poder-nos projectar al món en condicions de no subordinació. L'ordre global es transforma a una velocitat cada cop més vertiginosa. Els vells consensos moren, els canvis demogràfics s'acceleren i el nostre país ha quedat a la intempèrie. Necessitem un sindicalisme nacional fort i un teixit associatiu empoderat per construir país i teixir comunitat davant d'aquest mercat depredador. Aquests que manen tenen algun projecte econòmic amb visió de país? Algun pla que ens permeti construir i enfortir la nació i preservar la llengua? Encara continuen pensant l'economia cecs i sords davant del canvi climàtic i de l'esgotament de recursos que vivim. Sense un sostre garantit, sense salaris dignes, sense serveis públics de qualitat, la natalitat dels catalans cau a mínims històrics i no sabem com cuidarem la gent gran. Volem abordar aquestes qüestions que amenacen el nostre desenvolupament i la nostra supervivència com a nació. Perquè volem que Catalunya sigui de nou rica i plena i sabem que un canvi de model no només és possible, sinó també cada cop més necessari.